La ciutat és l'espai de la diversitat en la societat contemporània. Es converteix en un fenomen ineludible de reflexió a l'hora de comprendre els problemes de gestió polítics, socials i quotidians del nostre entorn. Este és el marc de referència del col·loqui de ver visiones urbanes de lo cotidiano, que se celebrarà en la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València entre el 3 i el 5 de desembre. No podem pensar una societat en la qual la diversitat no sigui sea un hecho cotidiano, en ese contexto, cómo eh, conseguir eh, explorar todas las potencialidades que tiene la diversidad. Yo creo que este es el núcleo central de las jornadas. El sociòleg francès Michael Maffesoli ha inaugurat la primera jornada amb una aproximació al fenomen de les tribus urbanes, un tema al que ha dedicat gran part de la seva carrera. Amb la intenció d'acostar-se als entramats socials on la diversitat cultural es fa realitat amb major o menor sort, exposen sobre la tabla de reptes a los cuales se enfrenten diversas disciplinas. La literatura y las artes actuales cada vez se vuelcan más hacia lo cotidiano. Ya no son los grandes acontecimientos, sino la vida del día a día. Entonces, eh, creemos que estamos en plena actualidad si consideramos lo cotidiano y sobre todo lo cotidiano dentro del urbano. A més de Maffesoli, passaran pel Saló de Graus de la Facultat una trentena de participants de les conferències, les quals es divideixen en diferents àrees de les ciències humanes.